Aquesta és la il·lustració que el Mario Tarragó va fer pel programa electoral de Junts per Tiana. Hi ha 6 còpies idèntiques. Ara entra el 6è regidor. Fem encara més gran el compromís de Junts per Tiana pel poble inclusiu i el poble educador. Content i satisfet per la feina feta i amb ganes de seguir contribuint a aquest projecte col·lectiu, dono el testimoni al Jordi Marí. Encaro aquest nou repte amb responsabilitat, respecte i molta il·lusió. Ens veiem a l'Ajuntament de Tiana.